Bueno, doncs el servei de nefrologia de la Trueta, el primer de tot és que és l'únic servei com a tal de la província de Girona i llavors com a tal doncs és el servei de referència de totes les comarques gironines. Estem parlant d'una població aproximada de 800.000 habitants. Malgrat això sí que hi ha centres de diàlisi i algun centre d'atenció nefrològica, però ben bé la referència són nosaltres. Això què vol dir? Doncs que atenem tota la patologia nefrològica de la província. I això implica doncs, totes les branques de la nefrologia. Home, la diferència principal és el dimensió. No? Aquest és un servei doncs, tirant a mitjà, en contraposició dels grans serveis de Barcelona, que són serveis molt grans, amb molt de personal, amb molta càrrega assistencial, però a la vegada dividida entre molta gent. Sí, almenys et coneixes a la gent, jo crec que això és molt important, tens un tracte molt proper, i llavors pots fer molta cosa si vols. Pots tenir molta mà posant catèters, practicant, i vull dir que sí. Doncs el resident quan arriba, primer fa una petita rotació aquí al propi servei perquè el conegui, i després seguidament d'un mes o així, i després seguidament doncs, va a rotar fora les especialitats de medicina interna, cardiologia, intensius, i després torna a la unitat on es reparteix el temps entre les diferents àrees que tenim. I no només això, sinó que impliqui i que faci ell o tingui algun projecte d'investigació i inclús s'anima a que pugui començar la tesi doctoral. Estem sempre els adjunts disposats a ajudar-lo i a engrescar-lo. Ja depèn del propi resident que doncs, tiri més més cap a la recerca o li interessi més la clínica. Això ja depèn de cada. A veure, jo per mi, jo vaig estar molts anys a Barcelona, per mi Barcelona és massa gran, i a més més cara i difícil la comunicació. Girona pots venir en bici, l'hospital. Jo vinc en cotxe perquè sóc d'un poble, però pots venir en bici, pots venir caminant, coneixes també els veïns, que això a vegades dona molt suport. I tens de tot, pots sortir de festa, tens botigues, tens de tot, i és com un poble, gran i coneixes molta gent. I els residents es coneixen tots, que això també val la pena. Dir-ho, de totes les especialitats. A veure, jo no he tingut cap problema, però conec gent d'altres països que ha vingut, els meus companys de residència són de fora i no tenen cap problema. Vull dir que l'aprenen ràpid, fins i tot, o no l'entenen, l'aprenen molt ràpid, però el poden parlar o no, i no hi ha cap problema. Vull dir que ningú els exigeix que el parlin o no, l'entenen perfectament i molta gent ha fet cursos de català, que són gratis i que en un mes ja dominen perfectament. Jo sí, jo si tornés a fer una residència i pogués, tornaria a fer la Trueta. Però bé, també sóc d'aquí, m'ha agradat molt i sempre m'ha agradat molt la Trueta. I crec que val la pena. Però bé, això és decisió d'ells.